Sergio Ferris, ¿qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes para Silvia. Hoy es un día importante para el fútbol esportivo valencià. Y es que el Llevant Unió Esportiva Femení está disputando ahora mateix la semifinal de la Supercopa Femenina de España. Les granotes están enfrentando al Logroño en el Estadi Xocs del Mediterrani d'Almeria. El Llevant porta 4 victòries consecutives a la Lliga Iberdrola. Estan classificades matemàticament per a la Copa de la Reina i continuen vives per a la lluita per la plaça Champions. Així doncs, l'objectiu de les xiques de Maria Pi en aquest partit està clar: aconseguir una plaça per a la final. Aquest torneig suposa un plus de motivació per a les jugadores del Llevant femení. Des d'ací, des de CT de València, volem desitjar-li la major de les sorts i esperem demà informar sobre la classificació per a la final, que suposaria una classificació històrica per al club granota. Per altra part, el València Bàsquet jugarà la seva primera final europea en un minuteig contra l'Armani Milan. El conjunt taronja tanca el seu tour de 4 partits consecutius fora de la Fonteta amb el complicat repte de canviar la seva dinàmica en la Turkish Airlines Euroleague en la pista de l'Olimpia Milà. Un triomf a Itàlia permetria al València Bàsquet guanyar-li el bàsquet d'average particular a un rival directe en la lluita pel play-off. L'equip està motivat i amb ganes de tornar a guanyar a la màxima competició europea. Així ho manifesta el seu entrenador, Jaume Ponsarnau. Mentre la Covid-19 continua afectant els equips valencians. En aquest cas, l'equip perjudicat ha sigut el València Bàsquet femení amb el positiu del seu entrenador, Rubén Burgos. El club ha confirmat que l'entrenador de l'equip femení és positiu pel coronavirus. El tècnic es troba bé, està asimptomàtic i roman aïllat al seu domicili. En canvi, la plantilla serà sotmesa a test per a poder reprendre els entrenaments i preparar així el partit del dijous contra el Benvibre amb l'objectiu de mantenir la bona ratxa de victòries.